Bon dia, soc José Miguel Piquer, soc professor de Dret Romà dels grups X i I de la Facultat de Dret de la Universitat de València i a continuació eh, vaig exposar el tema 7, eh, exposar de forma genèrica el tema 7, Drets Reals en Roma. Com ja vos he dit, el, el dret en aquest cas el que regula són relacions socials, i en aquest cas les relacions socials que regula en particular són les relacions socials que hi ha entre individus que tenen per objecte coses. Per tant, quan el dret regula aquestes relacions socials que tenen per objecte coses, nosaltres les anomenem drets reals. El principi del tema, evidentment, el comencem en un punt molt concret, és a dir, què són les coses des del punt de vista jurídic. Mm? És a dir, nosaltres el que, nosa, el que nosaltres volem veure són des del punt de vista del dret, quines són les coses que li interessen i, per tant, quin és el concepte que des del punt de vista jurídic se té respecte a allò que nosaltres anomenem coses i que, per tant, poden ser objectes de relacions. Per exemple, en dret romà no se considerava objecte de dret una cosa com era una idea, però sí, per exemple, un animal, un esclau, qualsevol tipus de cosa que pugui ser interès des del punt de vista jurídic. Per tant, nosaltres, quan veiem el primer punt d'aquest tema, és veure exactament què és cosa, però des del punt de vista jurídic. Una vegada hem vist què és allò que és cosa des del punt de vista jurídic, passem a veure els diferents tipus de relacions que s'estableixen respecte de, de les coses que són tenides en compte per el dret. El primer punt és la possessió. Curiosament, la possessió no constitueix una, una situació de, no constitueix un dret, sinó que constitueix una situació de fet regulada per el dret. És a dir, és una peculiaritat. No s'entén que la possessió siga un dret per tant, no podem parlar del dret de possessió, parlem senzillament de la possessió. El que ocorre és que és una situació de fet que és tinguda en compte per el dret i per aquesta raó s'estudia en aquest tema. El següent punt, a continuació, és el de la dret de propietat. Així ja entrem directament o ja entrem de forma plena en l'àmbit jurídic i en els drets reals de propietat. I el primer de tots i el més important i el clàssic és el dret de propietat. És un dret absolut, va un dret que permetís al titular totes les facultats possibles. I el que anem a estudiar en aquest àmbit, en, este, en el dret de propietat, és no, només, no, no és sols el concepte, sinó les classes, les modos, els modes d'adquirir, així com l'extinció i tot allò que es pot fer en l'àmbit del dret real. Però sempre partint de la base de que és el principal dret real ¿vale? regulat per el dret. A partir d'ací naix la segona categoria, que és el just in realiena, o drets sobre una cosa aliena. Com podeu veure, l'expressió és molt clara. És un dret sobre una cosa que pertany a un altre. És a dir, és un dret sobre una cosa, la propietat de la qual és d'una altre. I què, tenen en peculi que, què peculiaritat tenen aquests drets? La peculiaritat que tenen aquests drets és que el seu contingut són facultats que venen donat, o sigui, facultats que se regulen o que, venen, eh, que estan dins del dret de propietat. Per tant, per exemple, podem parlar de servituds reals, per les quals jo puc, per exemple, passar per un fundo o extraure calç d'un fundo, alie, és a dir, d'un fundo que pertany a un altre i que jo puc aprofitar-me'n d'ell, els drets i les personals, és a dir, que són fonamentalment d'ús, és a dir, d'utilitzar la cosa que pertany a un altre, ús de fruit, ús, habitació, i la enfiteusi i la superfície. Tots ells són drets reals sobre cosa aliena, és a dir, permetissin al seu titular tindre certes facultats sobre una cosa que pertany a una altra persona. L'últim és la penyora i la hipoteca, són drets reals de garantia. Però aquests punts, encara que són drets reals i per això els anomenem així, s'estudien en l'obligació o en l'àmbit de les obligacions en el tema 8. Per què? S'estudien en el tema 8 perquè són drets que tenen com a base principal una obligació. Per tant, primer el que hi ha que entendre és que és una obligació per després poder centrar-se ja en el que és el dret real sobre, o que té, perdó, un dret real, perdó, que té com a fonament un altre, un altre dret, però en aquest cas d'obligacions. Moltes gràcies. Fins aquí el vídeo que acabem d'exposar.